El Montseny, ahir i avui, és un llibre de publicacions de l'abadia de Montserrat que recull prop d'un centenar de postals col·leccionades per Carla Salvesa i Riba, acompanyades de les fotografies realitzades per David Monfil, gairebé un segle més tard. El fotògraf ha reproduït el mateix indret actualment, procurant mantenir idèntica perspectiva que la de la postal. El llibre està dividit en quatre temàtiques fotogràfiques. A fons, gorgs i rieres mostra l'imatge imatge d'abans i l'estat actual de fons com la de Sant Marçal, la d'en Miquel a Viladrau, del Palau a Arbúcies, del Molí o la pintoresca prop de Breda, el gorg negre de Gualba o el nou d'Arbúcies, la resclosa de la Doberia a Arbúcies o la presa de l'Estany i el pont i l'ermita de Santa Fe. A santuaris, ermites i castells es pot apreciar la postal històrica i la fotografia contemporània d'ermites com la de Sant Llop, la de Santa Fe, la del Remei a Palau Tordera, el santuari de Sant Marçal, el castell de Montsoriu o l'església de Sant Sagimón. A cims, turons, camins i carreteres, al turó de les Agudes, al coll de Bordariol, el castanyer de les Nou Branques prop de Viladrau o una vista parcial del bosc de Can Terrés, a la Garriga. Hi ha masies, pobles, hotels i torres, Puigagut, Camí de Tagamanent, la casa d'en Serrallonga, claustres de l'antic monestir dels pares benedictins de Breda, la plaça d'Arbúcies, l'església de Sant Pere de Vilamajor, el safareig de Sant Antoni de Vilamajor, la plaça i l'església parroquial de Gualba, Santa Eugènia del Congost, la plaça del Bastia de Sant Celoni, el xalet de Cangat, el sanatori del Montseny, prop de Brull, o l'hotel Villa Teresita a Santa Fe. A través d'aquest viatge pel Montseny, que proposa aquest llibre, el lector pot copsar fins a quin punt el pas del temps i el progrés han propiciat canvis socials i culturals, molts de caràcter estructural, que han modificat el tipisme camperol i l'estiuetge amable per noves maneres de percebre el paisatge, d'ocupar el territori i de desplaçar-s'hi. El Montseny, ahir i avui, amb text i selecció de postals de Carla Salvesa i Riba i fotografies actuals realitzades per David Monfil, és un llibre de publicacions de la Badia de Montserrat.